I no deixem el dia contra l'homofòbia perquè la Biblioteca Josep Soler Vidal ha volgut sumar-se als actes de commemoració d'aquesta data. Així, els lectors i lectores més menuts han assistit a una hora del conte especial que s'ha fet amb la col·laboració de l'Associació de Pares i Mares de Gais i Lesbianes. Els personatges d'aquestes històries són els de sempre: dracs, animals entranyables, nens i nenes. Tots ells viuen nombroses aventures plegats, i és que aquests contes, en realitat, no tenen res d'estrany. Els contes sempre ens han intentat ensenyar uns valors determinats, encara que molts d'ells hagin quedat desfasats en l'actualitat. Per exemple, la idea d'una princesa desvalguda que ha de ser rescatada per un heroi cavaller ja no sembla tan normal com fa unes dècades. Ara aquestes històries fantàstiques han canviat, però segueixen parlant-nos d'amor, de respecte i de l'acceptació de la diferència. Aquests són els principals temes dels contes que no tenen res d'estrany, un títol ben adient per fer una hora del conte especial a la Biblioteca Josep Soler Vidal, que servia per commemorar el Dia Internacional de la Lluita contra l'Homofòbia. Tenim contes, per exemple, d'una nena que se'n va a buscar un drac, que és el que més volia ella, pensant que ser cavaller devia ser molt guai, etc. I es troba finalment amb un drac, però es decep molt. I troba una companya que sí que, diguem-ne, compleix totes les seves expectatives. Un elefant que s'enamora d'una formiga, un parell de pingüins que són pares. El elefante se dio cuenta un día que había una hormiga que era diferente, una hormiga que era especial, una hormiga que era bellísima, una hormiga guapísima con una cintura de avispa. ¡Ay, qué guapa estaba esa hormiga! ¡Ay, estaba tan guapa que el elefante se enamoró locamente de aquella hormiga! Els nens ens regalen aquesta possibilitat que les coses puguin passar. Aleshores, si un elefant s'enamora d'una formiga és perfectament vàlid, no hi ha cap problema. Els agrada molt i les interessa més el que passa que no totes aquestes coses que ens preocupen molt als grans. Cecilia se sorprendió. Resulta que Miranda quería exactamente lo mismo que ella, ver un dragón. Y bueno, la desató de la roca, se comenzaron a charlar y se dieron cuenta que las dos compartían muchísimas cosas. Els contes anaven dirigits a infants de 3 anys en amunt i acompanyats de llibres il·lustrats. Així, cada edat es queda amb alguna cosa d'aquestes històries, que comparteixen també amb els seus pares i mares. Dins aquesta sessió especial, però, no es vol fer cap discurs moral, sinó simplement transmetre que hi ha moltes situacions diferents dins els contes i a la vida real, i que cap d'elles no ha de tenir res d'estrany.